apanyats per mi és diversió, alegria i melodia. Melodia és el que m'ha tocat fer a mi en aquesta websèrie. Sobretot la música d'apanyats crec que defineix molt el que són els personatges, la seva situació, el seu ambient. Uns personatges que no deixen de ser cutres, no deixen de ser una mica antiquats en certes coses, no? I per això la música doncs, té aquest caràcter un pèl ochentera, no? De sintetitzadors, una mica cutre, no? Que qualsevol persona la podria fer amb un d'aquests pianos de joguina que tenen a casa seva. Una música que enganxa, perquè si enganxa et dona com un record, no? De la sèrie més endavant, et fa pensar en això i això és tot. Penso que la música d'apanyats defineix molt bé el que és apanyats. Amb els ulls tancats sentint aquesta música podríem definir una mica cap on van les coses. Visca apanyats i que vagi molt bé.